benvinguda en aquest acte de signatura del conveni de col·laboració entre la Fundació La Caixa, l'Ajuntament de Barcelona i l'Associació Catalana d'Universitats Públiques pel desenvolupament del programa d'enfortiment de les administracions públiques i les universitats a Haití en el període entre 2011 i el 2015. Van quedar totalment destrossats, no només d'edificis, sinó que després d'un procés de buidar-se de tècnics mitjos, de classes mitges a aquests països. Amb l'experiència de l'Ajuntament de Barcelona a Sarajevo vam estar molt contents quan vam arribar per una crisi i vam tancar una cooperació amb Sarajevo amb un congrés sobre promoció econòmica fa 2 anys. I vam fer tot el cicle de reconstrucció, rehabilitació i promoció econòmica. Però jo voldria dir que el conveni avui que signem és un conveni molt important, que el que pretén és posar al servei d'un país allò que un altre país té. No és la primera vegada que es posen les seves capacitats, les seves competències en comú al servei d'un projecte noble. I aquest, dic, és un projecte noble abans i després de la data fatídica. És cert que ens fa molta il·lusió col·laborar en un projecte d'aquesta naturalesa amb l'Ajuntament de la nostra ciutat i amb l'Associació Catalana d'Universitats Públiques. En el cas, i excusem-me que parli del que connecta més a prop, que és la Fundació La Caixa, va veure inicialment del nostre fons per emergències assignar 500.000 euros per fer front a aquestes emergències, com a primera reacció, diguem-ne, immediata, al cap de molt poques hores del terratrèmol, i després vam decidir, va ser una iniciativa compartida entre el subdirector de Cooperació Internacional i el president, l'Ariana Bardolet i el senyor Feiner, varen coincidir en obrir un compte per recollir donatius dels ciutadans per la reconstrucció del país. De manera que jo vull agrair perquè la suma dels diferents esforços farà realitat un projecte que em sembla ben rellevant i que posa especial èmfasi en una dimensió important, i és que qualsevol país, qualsevol projecte, el seu gran actiu és les seves